La regió sanitària de Girona, no ens movem de Girona i de comarques de Girona, ha començat a desplegar un nou model d'atenció al pacient crític i semicrític basat en la coordinació entre hospitals. A Palamós ja funciona des d'aquest mes amb una unitat de semicrítics de 8 llits. Els professionals treballen connectats en temps real amb responsables de cures intensives del Trueta i de Santa Caterina i comparteixen, per tant, també dades i decisions clíniques. Marxem cap allà amb el Joan Parareda. Joan, i explica'ns quina valoració en fan de tot plegat. Doncs bon vespre, aquí a Palamós fan un balanç molt positiu d'aquestes dues primeres setmanes en què s'ha posat en marxa aquesta nova unitat de cures semicrítiques. Una unitat que per la seva posada en marxa en destaquen sobretot la col·laboració i cooperació entre els diferents hospitals d'aquí, la demarcació de Girona. Entre tots ells han definit quin tipus de pacients hi poden accedir i també han establert els criteris per decidir si un d'aquests pacients cal que se'l traslladi a una de les unitats de cures intensives tant de l'Hospital Josep Trueta com del Santa Caterina de Salt. Precisament, però, el que volen evitar aquestes noves unitats de cures semicrítiques és això, és evitar el trasllat innecessari de pacients d'un hospital a un altre. Per tant, aquí l'objectiu és doble aquí al Baix Empordà. D'una banda, oferir un millor servei a la ciutadania i de l'altra, garantir que l'Hospital de Palamós ofereix els mateixos serveis que la resta d'hospitals d'aquí comarques gironines. L'objectiu és molt clar, donar una millor assistència a la població del Baix Empordà amb aquests pacients que requereixen una unitat de cures semiintensives. Per tant, això ens dona sobretot aquesta possibilitat de millor accés i sobretot millor accés amb equitat de resultat, que és el que anem a buscar. És a dir, que els malalts atesos en aquestes condicions tinguin el mateix resultat que siguin atesos a l'Hospital Trueta. Aquesta nova unitat permetrà tenir una anàlisi molt més complet del pacient i comptarà amb professionals de l'Hospital de Palamós, però també amb especialistes dels hospitals gironins que s'hi connectaran en remot per prendre decisions conjuntes. Tot això, per tant, reforça aquesta cooperació entre els diferents hospitals. Aquest pacient necessita estar en un lloc on el puguem vigilar, on el puguem posar monitoritzat, que veiem com és l'electro, com és la tensió de forma constant. Això ho podem fer aquí. I ja avisem a l'intensivista del Trueta perquè sabem que alguns d'aquests casos no van bé i necessitarà potser un suport d'un ronyó extern o potser farà un fallo d'un altre òrgan. Després d'aquest estiu està previst que aquestes noves unitats de cures semicrítiques també es posin en marxa a 2 hospitals més de Girona, a Olot i a Figueres. En total, quan totes aquestes estiguin en funcionament, s'haurà aconseguit duplicar el nombre de llits per a pacients crítics i semicrítics aquí a la demarcació de Girona. Perfecte, Joan. Aprofito que et tenim aquí. Ahir ens explicàveu com anava la recerca d'aquest jove de 16 anys desaparegut a Roses. La nit abans havien trobat la moto d'aigua. Aprofitem que et tenim aquí, això, per saber quina és l'última hora de tot plegat. Doncs el que han explicat els bombers aquest migdia des del centre de comandament a Pals és que treballen amb la hipòtesi que el noi pogués haver perdut aquesta armilla de salvament i, per tant, s'hagués pogut enfonsar en el mar. Durant tot el dia hi han treballat diverses dotacions del cos, n'han arribat a ser 15, i repassen diferents espais, com la costa entre l'Escala i l'Estartit, fan servir unitats de dron per vigilar tota la zona de les Medes i continuen la buscada també amb grups d'unitats de recerca subaquàtica, de moment sense poder localitzar el cos del jove desaparegut i que hi van trobar la seva moto d'aigua a la platja de Pals. Perfecte, Joan, moltíssimes gràcies. Doncs això també ho seguirem de prop. Que vagi molt bé. Adéu-siau.